L'altra suma que m'interessa molt destacar també és una altra característica molt especial de la nostra festa major, que és la participació de les entitats. Aquesta festa tindrà en aquesta festa hi haurà la participació d'aproximadament 150 entitats de la ciutat. 344.965 euros i les aportacions als patrocinadors és de 60.000 euros. Això representa l'aportació municipal és de 284.000, gairebé 285.000 euros i com a nota curiosa, dividit pels habitants que som, això significa 1 euro amb 33 cèntims per habitant. El que fa a la diversitat musical, doncs, per posar a tall d'exemple, doncs, l'aposta que continuem en aquest sentit és, per exemple, el divendres, doncs, on volem que això es reprodueixi també dissabte, diumenge i dilluns, doncs, que l'oferta musical esclati a la ciutat amb la seva diversitat. I posem, per exemple, el divendres, on a partir de les 8 del vespre doncs, hi ha les sardanes a la plaça Vella, més tard hi ha la trobada de gospel dels grups de la ciutat a la plaça Nova, després el Parc dels Catalans, més tard, quan a la plaça Vella comença la rumba, aquest any no ho diré bé, el nom de... són uns rumberos de tota la vida, però que s'han canviat el nom, hi ha gent del barri de Gràcia, Sabor de Gràcia, és un papa, pot ser? Papaua, això, no ho dic mai, no l'encerto mai. Els Papaua a les Stars, oi? Exacte. Després, a nivell d'escà, la part dels catalans, amb el grup Pirat Sound Sistema i el doctor Calypso, és a dir, tota aquesta diversitat, un divendres a la nit que dona engegada a la festa. I això ens passa dissabte també, no? Ens passa dissabte doncs, amb el Quico Veneno, el part dels catalans, després a la plaça Nova, doncs, fent una mica el revival amb els ABBA Revivals, que és el grup que té la franquícia dels cançons ABBA a Espanya, no? I el ball de Revella amb l'orquestra Montgrins, que abans ha estat interpretant sardanes a la plaça Pobrés. Bé, anireu seguint el programa i anireu veient doncs, tota aquesta diversitat i de grups cantants nostres a prop. Però també per la qualitat que tenen aquests grups. Són grups que actuen a altres festes majors de Catalunya, com De Callaos, com el grup Revelació Estúpida Èrica, o com el Litus, Escassa Libertat, ara no voldria deixar ningú, però vull dir, aquesta aposta pels grups i les formacions o cantants locals que ultrapassen les fronteres de Terrassa. No? També de la diversitat, com s'ha comentat abans, del grup de teràpia de xoc, de la Ginesa Ortega amb el flamenc, és a dir, vull dir, podeu acabar de completar en el programa aquesta relació d'artistes. No?